de ciutadania en el seu article. És un tema prou ampli perquè es faci una reflexió així una mica més oberta sobre la participació. Jo li volia preguntar que en els últims temps hem anat veient com hi ha una major demanda ciutadana de participació en totes les institucions. No sé si creu també que en la institució educativa s'ha traslladat aquesta demanda i com creus que des de l'escola, des dels espais educatius, potser de la universitat, es pot ajudar a fomentar. Jo voldria començar amb dues idees molt ràpides però que crec que han de ser prèvies al que em plantejaves. Una és per alguns dels que formem part de la comunitat educativa i especialment del món universitari, avui no és un massa bon dia i especialment ahir a la nit quan vam saber que un company que durant la seva trajectòria com a estudiant universitari ens l'hem anat trobant i ha estat molt actiu en la defensa de la universitat pública. Ahir vam saber que havia estat condemnat a 2 anys de presó pels fets que es van viure a Can Vies. Avui ha sortit la notícia, podeu accedir amb ella. El Jason se l'acusa d'haver llançat alguna pedra. Sembla que ha arribat, com en tants altres casos, com expliquen els advocats, a trobar-se en la situació de que és la paraula de les forces de l'ordre públic contra la paraula seva i dels seus testimonis i en aquest moment la sentència ha caigut d'aquesta manera. Entenem que hi haurà recurs, hi haurà mobilització. Segurament aquesta notícia també ens ha xocat perquè veníem d'unes setmanes molt intenses amb la campanya de suport a favor de l'Isma i el Dani i de cop i volta et trobes amb això i és dur. I crec que aquesta informació s'ha de llegir també, i parlant de participació, en un ambient que s'ha anat generant els últims anys i especialment en l'àmbit universitari, jo crec que a partir de 2008-2009, en què s'ha identificat o hi ha hagut la tendència a identificar els estudiants crítics amb persones perilloses pel sistema i directament a etiquetar-los com a antisistema i a assenyalar-los com a persones que potser han d'estar al marge d'una bona societat, i crec que aquesta criminalització de la protesta és una de les mostres de com el sistema en el que vivim no accepta de bon grat determinats qüestionaments. Volia començar amb això perquè em semblava de justícia i especialment perquè em sembla que, com s'ha dit tantes vegades, l'activisme educa, la lluita educa, i d'això també n'hem de parlar quan parlem d'educació. La segona qüestió, així molt ràpida també, és més positiva. La gent del diari de l'educació són molt humils, sempre agraeixen molt totes les col·laboracions, però jo crec que va sent hora, si no ho hem fet encara, de felicitar-nos i agrair-los la feina que fan. Perquè jo crec que estar avui aquí, i no només avui, poder cada dia poder accedir en el diari, poder tenir aquests reportatges, aquestes entrevistes, aquests articles, em sembla que és un luxe que només quan deixa de ser-hi és quan te n'adones del que estàs perdent, i en canvi és una cosa que crec que hauríem de valorar molt. Per tant, moltes gràcies per la vostra feina. Els que intentem col·laborar ho fem d'acord amb els objectius que vosaltres marqueu i que per molts anys. Dit tot això, ara molt ràpid, sobre el que em plantejaves, sobre si en els últims anys hi ha hagut una demanda creixent de participació, sembla clar que amb un punt d'inflexió que podem situar en el 15M, el 15 de maig del 2011, la nostra societat d'alguna manera comença a ser més conscient. Evidentment abans hi havia molta gent que no ho era, però d'una manera més general comencem a participar o a voler participar, a voler denunciar, a voler qüestionar, a mostrar la nostra indignació. Però d'aquí a que això es concreti en participació hi ha un terreny molt llarg a recórrer. Segurament des del 2011 fins ara l'estem recorrent, cadascú en el seu àmbit, no només en l'àmbit de l'educació, però també en l'àmbit de l'educació.
i en els diferents àmbits de l'educació. Això ho hem vist com a resposta a les retallades, ho hem vist com a resposta als centres que es volen tancar i com alguns han lluitat, i ara penso per exemple en els aigüerols i en tota l'experiència que també hem anat coneixent, però també hem de ser conscients que hi ha altres àmbits on potser costa més la participació, i penso en els cicles formatius, i penso en les matrícules, i penso en totes aquelles persones amb pocs recursos que ja ho passaven malament abans i que ara ja ni es plantegen anar a segons quins cicles. I penso també en la universitat, que sent teòricament un espai que hauria de recollir moltes de les característiques que afavorissin la generació de pensament crític, la participació, doncs malauradament no ho estem fent. I no parlo dels altres, em poso en primera persona perquè formo part de la universitat, i ara ho parlàvem aquí amb l'Oriol. A molts llocs et trobes gent que és de la universitat, però en canvi no estem aconseguint. Venim d'una vaga important ara amb motiu de la reforma o de l'intent de reforma de passar els graus de 4 a 3 anys, però no ho estem aconseguint. I per tant crec que hi ha moltes coses positives que hem viscut, i vosaltres les heu explicat en aquest any, però que havien d'abans, i moltes que hauríem d'aconseguir que vinguessin. I per acabar, la segona qüestió sobre formes de participació, i això enllaça una mica amb el text que teniu en el llibre. Jo soc nascut al 76 i per tant res a veure amb la transició, no la vaig viure, no em tocava, diguem-ho així, però això no em fa tenir un pensament especialment crític amb molt del que va passar aleshores. Ara estem en un moment de qüestionar moltes coses del que ja va ser, i crec que és bo, però també hem de ser conscients del molt del que allà es va aconseguir, i moltes de les coses que ja es van aconseguir tenen a veure amb la possibilitat de participar en els centres educatius. I això, diguem, està escrit. Una altra cosa és si des d'aleshores fins ara ho hem pogut desenvolupar com voldrien, i fins i tot si ara estem en un moment de retrocés. I sembla clar que estem en un moment de retrocés des de l'administració i des de governs que estan retallant els espais de participació tant en els centres, en les escoles, com també a la universitat. Per tant, és una de les nostres paradoxes que vivim en un moment en què moltes persones han decidit que volen participar, que es volen involucrar, que fins i tot arriben a dir que és el moment de ja no delegar més del que hem delegat, sí que hi hagi representació però no que hi hagi delegació, i en aquest moment en què hi ha aquestes ganes, o que en determinats sectors hi ha aquestes ganes, a la vegada tenim uns governs, ja sigui el de l'Estat, ja sigui el de Catalunya, ja siguin els municipals, que en moltes ocasions estan fent tot el que poden perquè participem menys o per limitar la participació. Per tant, estem en un moment de cert xoc entre esperances, anhels, voluntats i temors per dalt del que pot significar tota aquesta participació. Hem escollit Sònia perquè considerem que l'economia potser és un dels àmbits que més ha condicionat la nostra societat el sistema econòmic i la nostra societat en els últims anys. Li hauríem preguntar a ella com a professora de secundària i com a membre de la plataforma de la Conselleria Ciutadana del Deute, com considera quins aspectes del nostre sistema econòmic creu que han arribat fins a les escoles i quins elements tenen els mestres o els educadors per transformar-ho. En primer lloc, què ens ha arribat del sistema econòmic a l'escola? Jo diria que tot, que tenim una economia, no hi ha opció en el pensament únic aquest que se'ns transmet a pensar que hi ha altres economies possibles o que l'economia no sigui una ciència exacta, i això es trasllada a l'escola. Després també hi ha com la idea que l'economia és una cosa críptica que només poden entendre uns il·luminats, per tant l'economia no s'ensenya a l'escola fins a batxillerat i s'ensenya a uns pocs nens, no tothom ho fa, i després que és alguna cosa també com sagrada, que és intocable, hi ha veritats absolutes i són inqüestionables. I així és com s'ensenya en general economia a l'escola. Jo no soc profe d'economia, soc profe de català,
però sí que perquè està donant molta canya, No, però és que realment igualment tu tens uns continguts, tens un temari molt marcat i d'aquí no pots sortir. Tens economia a batxillerat, macro i micro, i a l'ESO hi ha una assignatura optativa que es fa en paral·lel a cultura clàssica i segona llengua estrangera. Per tant, la fan els que els van una mica a les ciències i poc més. I no és economia, és emprenedoria i t'ensenyen a com guanyar més diners. O sigui, no emprenedoria social, res per l'estil. Llavors és bastant reflex del que és l'economia en general. També a vegades fa la sensació que més que ciutadans estem formant consumidors o clients, no? I els valors que, no dic que això ho transmetem a l'escola, ens asseiem i diem anem a generar consumidors, però sí que una mica és el que hi ha a la societat. I després que també hi ha una sèrie de valors que es noten en la gent i per tant també ens arriben a l'escola, que és que està clar que la riquesa està polaritzada, que és de competir, perquè no n'hi ha per tots, llavors hem de competir. Jo ets de tenir més i això vol dir que un altre tindrà menys i mala sort, jo acumulo i m'ho quedo per mi. O que es tracta d'anar utilitzant els recursos i no ens preocupa si s'esgoten o si no s'esgoten o si necessitem o no ho necessitem o si es menysprea el treball de les dones perquè el treball de reproducció de cures no és important. Llavors, tot això sí que ens arriba a l'escola. Llavors, igualment, sense ser profe d'economia, sí que tenim un espai molt gran a l'escola, vull dir, els d'economia també, però els tenim tots. I l'espai per treballar és que treballem amb capital humà. Per tant, som persones amb persones i si tenim uns valors i els transmetem, a partir d'aquí anem bé. Llavors, què és el que també jo m'ho miro des de la perspectiva secundària, que és quan potser l'escola té més influència de vegades que la família o estàs en aquell punt en què l'entorn després serà molt important, però en algun moment tu també ho ets com a profe. Llavors, el tema és, jo crec que ens hem de centrar en formar ciutadans, però ciutadans amb el sentit actiu de la paraula, gent que s'impliqui, que participi, el que comentava el Jordi, que entenguin la sensació d'injustícia o de frustració que et pot generar el sistema econòmic en el que vivim i que entenguin per què no és just i vulguin canviar-ho. Per tant, es tracta d'educar, tant en economia com en altres coses, educant el canvi. Des de l'escola es fa ja fa molt de temps de treballar i dir que un conflicte és una oportunitat per aprendre, doncs la crisi és el mateix. O sigui, la crisi econòmica o una situació injusta és una oportunitat per veure com ens en podem sortir. Llavors, al final és que sempre es parla que tenim un planeta finit, que ens estem esgotant els recursos, que el sistema econòmic o polític no és injust i a nosaltres ens afecta, però amb ells més, perquè encara els hi queden més anys per aguantar-ho. Llavors, realment, si no ens eduquem pel canvi és que no ens estem creient la feina que fem. Llavors, com que a més de l'economia com de la política no te n'escapes, o sigui, no val allò de no, a mi la política no m'interessa o l'economia no m'interessa perquè l'hauràs d'anar patint, doncs del que es tracta és de fer perdre la por a que l'economia és una cosa que no només uns quants experts poden entendre. Si ensenyem, i jo ho faig des de català això, no és tan complicat, si ensenyem a entendre certs titulars o certes informacions que ens arriben amb aquesta mena de neollengua estranya i la reconvertim en un llenguatge entenedor, no és tan difícil, és el que proclamem també des de la plataforma, vull dir que no m'invento res, és reconvertir l'economia en una cosa senzilla, entenedora. Llavors, si tinguéssim espai com per definir una llei nova on podríem parlar més, però com que normalment quan es fan les lleis els profes ja sabem que no ens tenen molt en compte, igualment des de l'escola a les àrees de ciències socials, en els projectes que es treballen al centre, des de les tutories, en les activitats de la vida quotidiana del centre, tipus, jo què sé, es poden fer tallers d'economia crítica, es poden muntar mercats d'intercanvi, fomentar bancs del temps, és a dir, qualsevol d'aquestes experiències que nosaltres valorem com a activistes o com a persones compromeses es poden traslladar a l'escola i no és tan estrany, els nens són com espongetes i ho absorbeixen tot superbé. I de vegades sembla que és com difícil i que se'ls ha de protegir, no explicar certes coses, però és que en el fons el que estem fent és treure'ls l'oportunitat de pensar en una opció millor. Llavors, jo què sé, diria que en qualsevol escola al voltant hi ha una cooperativa de consum que és d'autogestió i de consum responsable. És tan senzill com fer-los venir al centre o que el centre els conegui. Llavors, jo crec que bàsicament es tracta de... Sabem que hi ha alternatives diferents i que són bones, és visibilitzar-les als centres. Llavors, simplement això, que això lliga amb l'economia feminista, que el que hem de fer és
posar la vida al centre de l'economia, no al capital, i si sabem que l'economia actual no serveix, potenciar que es busquin alternatives i que allò que traslladem d'economia als nostres alumnes ha de ser una economia social, feminista, ecologista i crítica.